Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. La concentració de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera ha assolit enguany un nou rècord segons l'Organització Meteorològica Mundial. Es tracta dels principals gasos que atrapen calor a l'atmosfera. El diòxid de carboni, el metà i l'òxid nitrós han arribat a nivells sense precedents. La concentració mitjana mundial de diòxid de carboni va sobrepassar el simbòlic i important llindar de 400 parts per milió en 2015. L'any 2017 va arribar a les 405 parts per milió i a les 407,8 en 2018, un 147% més que el nivell que hi havia abans de l'època preindustrial. El metà és el segon gas d'efecte hivernacle. En part s'origina per causes naturals, però l'acció antròpica també té molta incidència. La ramaderia, el cultiu de l'arròs, els combustibles fòssils o les escombraries són les principals fonts d'emissió. Els seus nivells han augmentat un 259% respecte a l'era preindustrial. En 2018 es va arribar a 1.869 parts per mil milions. L'òxid nitrós, a més d'incidir en el calfament del planeta, també és responsable de la destrucció de la capa d'ozó estratosfèric i ha sofert un increment d'un 123% respecte a 1.750, arribant a les 331 parts per mil milions. No ens queda més remei que tornar a plantejar-nos una i altra volta les mateixes preguntes. A què esperem? De què serveixen les cimeres del clima? Per què no actuem d'immediat abans que siga massa tard? Quan més tardem a reaccionar, les conseqüències del calfament global i el canvi climàtic seran més dràstiques. Els fenòmens meteorològics cada volta més extrems. Acabarem patint seriosos problemes d'aigua i l'alteració dels ecosistemes serà irreversible.